Molt bon dia a totes i a tots els que ens acompanyeu a aquesta roda de premsa que fem des de Pimec, la Confederació Empresarial de la Petita, la Mitjana Empresa de Catalunya i del Treball Autònom, per fer la valoració de les dades que hem conegut avui de l'atur registrat. Roda de premsa de valoració que fem junt amb la directora de l'àrea de treball, la Sílvia Miró, i en la que intentem explicar-los quina valoració fem del comportament del mercat de treball. El primer que els hi volem dir és doncs, que esperem que hagin tingut, que hagueu tingut tots un bon descans, aquells que l'heu pogut fer, aquells que no heu treballat el mes d'agost, i que reprenem el curs amb força i energia per intentar que el país progressi de la millor manera possible. I un indicador que ens diu com progressa el país justament és el que hem conegut avui de les dades de l'atur registrat. I respecte a això, el que primer hem de dir, el que primer volem expressar, és que les dades ens diuen que seguim sumant gent a l'atur, seguim sumant persones treballadores a l'atur, malgrat les empreses tenen necessitats i tenen vacants, malgrat les empreses tenen llocs per cobrir. I si seguim sumant persones a l'atur, malgrat les empreses tenen llocs per cobrir, tenen vacants per cobrir, això ens diu que el nou govern té deures, i té deures importants per aconseguir que el nostre país, tingui aquella màxima, fer realitat aquella màxima que diu que el treball és la millor política social. El treball és la millor política social perquè és aquell instrument que s'han inventat les societats modernes perquè hi hagi una distribució de la riquesa, d'oportunitats, de valors, i perquè l'economia funcioni amb normalitat. I té deures perquè, evidentment, quan en un país com el nostre hi ha activitat econòmica, hi ha vigor en la seva economia, en les seves empreses, quan hi ha vacants per cobrir i, malgrat això, se segueix engruixint les llistes de l'atur registrat, vol dir que tenim un mercat de treball que té dèficits importants, un mercat de treball que no és eficient i que no té un comportament eficient. Per tant, nou curs, per tant, nou govern, per tant, propostes importants de modificacions de regulació del mercat de treball a nivell de l'Estat, i tot això ens posa deures i posa deures especialment als governs per millorar l'eficiència del nostre mercat de treball, per intentar revertir aquesta paradoxa de tenir vacants i seguir incrementant persones a la llista, a les llistes de l'atur, a les oficines de treball del nostre país. Una altra obvietat que ens donen aquestes dades és que cap reforma laboral, cap modificació de l'Estatut dels Treballadors canvia el comportament cíclic de l'economia i especialment de l'economia en l'era post-Covid. Una economia que té un cert vigor, un cert dinamisme, que es mostra doncs, forta en quant a la seva capacitat de resistir els diferents embats que hem tingut de tot tipus, diferents embats, subministraments, energia, regulació, hiperregulació, la Covid, i tots aquests, la guerra d'Ucraïna, etcètera, etcètera, amb tots els efectes col·laterals, les diferents crisis que ens han impactat, i malgrat això la nostra economia segueix resistint i segueix sent resilient, i el mercat de treball segueix sent resilient. Però cap reforma laboral reverteix el comportament cíclic i, òbviament, la demanda cíclica de força del treball en funció de, també de com funciona l'economia i com funciona la demanda. I això no ho revertirà cap reforma laboral i aquest mes d'agost ens demostra que tornem al comportament del nostre mercat de treball que teníem abans de la reforma laboral, a l'any 18, 19, 17 i també a tots els períodes anteriors dels que tenim dades. I és que en el mes d'agost, òbviament, s'incrementa l'atur. Per què? Perquè hi ha activitats que s'alenteixen, hi ha demanda en molts sectors d'activitat que s'alenteix, hi ha demanda important que deixa d'existir i, per tant, la força del treball es redueix de manera conseqüent en aquells sectors que tenen menys demanda. Tot i això, advertir que hem tingut un mes d'agost en el que sectors que habitualment tenien un millor comportament doncs no l'han tingut, i ho veurem ara quan detallem les dades, i aquells sectors més arrossegadors doncs no l'han tingut, i per tant hi ha certes cauteles al voltant del comportament que sí que ens fan que haguem de dir que molts empresaris i empresàries
actuen amb certa precaució, amb certa cautela, perquè doncs la situació es va alentint, el creixement es va alentint, aquesta energia de creixement que vam tenir en la post-Covid s'ha anat moderant i, per tant, això també es trasllada en que les empreses tenen molta cautela, i ho veurem també amb les dades que explicarem al voltant de la contractació. I també els indicadors macro ens diuen que hi ha un alentiment evident del comportament de la nostra economia. En tot cas, Catalunya ha tancat el mes d'agost amb 335.990 persones aturades registrades. Espanya ha tancat amb 2.572.000 persones aturades registrades. Val a dir que això significa un increment de 8.700 persones aturades registrades de més en aquest mes d'agost respecte a les que teníem al juliol, un 2,66%, un increment més important que el que vam tenir l'any passat, i un increment important que no es pot menys tenir. És cert que és un increment inferior al que hem tingut en altres mesos d'agost, però sí que és un increment important, sobretot tenint en compte que, com saben, els fixes discontinus no s'estan sumant, no s'estan computant en aquest atur registrat, com sí que passava en altres moments. En tot cas, atès que a Espanya hi ha un increment de 21.884 persones d'atur registrat en aquest mes d'agost, Catalunya aporta un 40% de l'increment de l'atur registrat del total d'Espanya, i això és una primera dada que hem de tenir en compte respecte a l'atur registrat. Però també, i la dada doncs, que és, ens demana que tinguem més cautela, és que interanualment, és a dir, la reducció d'agost a agost, què hem fet durant els darrers 12 mesos, ens diu que a Catalunya l'hem reduït només 2.882 persones respecte a l'agost de l'any passat, malgrat tenim 335.000 persones aturades i les empreses tenen necessitats per cobrir. Això significa una reducció interanual del 0,85%. És una reducció interanual molt baixa, molt petita, 5 vegades inferior que la que té, per exemple, València, o 5 vegades inferior que la que té la Comunitat de Madrid, i, per tant, una reducció interanual molt baixa i que ens mostra clarament un alentiment del comportament del nostre mercat de treball o, com a mínim, de la reducció de l'atur, com a mínim en termes de reducció de l'atur. També dues coses, una qüestió rellevant, i és que el País Basc i Navarra porten ja molts mesos amb increment interanual de l'atur registrat. Deia que nosaltres tenim el 0,85, però és que el País Basc i Navarra ja estan incrementant l'atur interanual. Ja saben que sovint diem que quan en el nord pateixen una mica, al sud patim doblement. Quan el nord estornuda, el sud s'encostipa. És una dada que hem de tenir en compte i que l'hem de considerar. Tot i això, nosaltres ens resistim a dir que hi ha una situació ja de clares dificultats de la nostra economia, perquè insistim, no acceptem que tinguem un sostre de creació de llocs de treball quan tenim vacants per cobrir. No ho acceptem, no comprem el que hi hagi un cert alentiment del comportament de l'economia com a causant de que s'incrementi l'atur, sinó que de les polítiques públiques i com es regula el mercat de treball no afavoreix que es cobreixin amb la celeritat que necessitaríem les vacants que té el nostre mercat de treball. Per tant, diria que aquesta reducció interanual, com si haguéssim tocat sostre, com si estiguéssim en un atur de Dinamarca, no ho comprem, perquè estem en l'atur d'Espanya i a l'atur de Catalunya, que és un atur el doble o el triple que alguns països de la Unió Europea amb els que, com saben, competim. Això respecte a l'atur, quan el detallem en sectors, tenim en aquest mes un mal comportament generalitzat, però insistir en que hi ha un mal comportament en el cas de l'increment de l'atur en l'àmbit de comerç, en allotjament i menjar i begudes, en un mes en el que habitualment doncs, hi havia activitat en el nostre país, especialment per la nostra capacitat de traure visitants i per aquesta fortalesa de l'economia del visitant que té el nostre país. Quan mirem el comportament amb dades interanuals, tenim que a nivell interanual hi ha un bon comportament en el cas de la indústria, un bon comportament específicament
dels àmbits de l'automoció i la metal·lúrgia, un bon comportament que s'explica per reduccions importants, tot i que en nombre absolut no sigui important, en percentatge relatiu sí que són reduccions de l'atur esperançadores, i interanualment dir que ja estem en una situació complicada en el cas de l'hostaleria i en el cas de per tant, allotjament, en el que ja hi ha increment interanual, i en el comerç també hi ha increment interanual. Hi ha una petita reducció interanual encara en el cas del menjar i beure, però estem ja en el llindar de que hi hagi increment interanual. Per tant, mala notícia, però insistim, no és perquè no hi hagi activitat, perquè no hi hagi dinamisme, perquè molts empresaris i empresàries del sector de l'hostaleria, del sector de l'economia del visitant, de l'esbarjo, etc etc, tenen dificultats per cobrir les vacants, i per tant la problemàtica seria més d'eficiència en els mecanismes d'aterratge de les persones al mercat de treball que no pas de, estrictament de que no hi hagi capacitat de generar llocs de treball nous. En quant al comportament de l'educació cíclic, educació i serveis de l'ocupació, és a dir, les ETTs, i per tant, comportament cíclic que també es mostra en aquest mes en el que hi ha un increment de l'atur en aquests àmbits, però insistim que no és l'únic en el que hi hagi increment. Per territoris, hi ha una reducció, un increment de l'atur generalitzat a tots els territoris, més rellevant en el cas de Lleida, el més alt, i el més baix en el cas de Barcelona. Pel que fa al comportament interanual, s'inverteix. Hi ha una reducció interanual molt més alta a Lleida que no pas la que té Barcelona, que la té molt més baixa en aquest cas. Afiliació, l'altra cara de la moneda del comportament del mercat de treball. Amb afiliació es dona la mateixa realitat que hem vist. S'incrementa l'atur registrat i baixa l'afiliació. En aquest mes hi ha una certa correspondència en el comportament dels indicadors. I baixa l'afiliació a Catalunya, situant-se amb 3.771.000 persones, i se situa amb 60, bueno, o s'ha comportat de forma negativa amb 64.353 persones menys afiliades a la Seguretat Social de les que teníem de mitjana respecte a les que teníem el mes anterior, i són 78.000 més que fa tot just un any. Una davallada de l'afiliació de l'1,68% i un increment interanual del 2,12%. Quan comparem el comportament de Catalunya respecte al conjunt de l'Estat, hem de dir que Catalunya aporta el 33% de la pèrdua d'afiliació que té el conjunt de l'Estat en aquest mes, que ha estat de 193.704 persones, i per tant aportem una part important de la reducció de l'afiliació, amb aquests 64.300 respecte als 193.000 de reducció d'afiliació que ha tingut el conjunt de l'Estat. I la reducció en el conjunt de l'Estat ha estat del 0,91%. I respecte l'increment interanual, tenim un increment més baix que el que té el conjunt de l'Estat. De fet, és una dada que ja veníem explicant a més amb l'afiliació. També hi ha una dada que es correspon amb això i que demostra que aquesta pèrdua d'afiliació té una component no estrictament de mensual, tot i que sí cíclica, i que té a veure amb l'afiliació a final de mes. Hem tingut 3.755.000 749 afiliacions a final de mes, que són 65.000 afiliacions menys a final de mes respecte a les que vam tenir el mes anterior, i són pràcticament 65.000 afiliacions menys que les que vam tenir en el pic d'afiliació. El pic d'afiliació a darrer dia del mes, és a dir, el dia del mes, últim dia de mes amb major nombre d'afiliació, va ser el juny d'enguany, que vam tenir 3.820.000 persones afiliades a darrer dia del mes, i ara ens situem amb aquests 3.755, i aquesta pèrdua respecte al mes passat d'un 0,63%. Pel que fa als sectors d'activitat, dir que hi ha una reducció de l'afiliació en el règim general del 1,02 i en el règim d'autònoms del 0,30. La reducció d'afiliació del règim general es produeix sobretot, tot i que no exclusivament, en l'àmbit de l'educació i en l'àmbit de la construcció, en termes absoluts i en termes relatius, també és rellevant la pèrdua d'afiliació que té
al sector d'activitats artístiques, recreatives i d'esbarjo, que té una reducció important del 4,62%, molt a prop del 6% que té l'educació. Comportament que no es correspon amb el que hi ha interanualment, i això és important destacar-ho, perquè en el comportament interanual, en canvi, té un creixement important a l'àmbit de l'educació i també de les activitats artístiques i de l'esbarjo. És a dir, denota un comportament cíclic, i per tant no denota un comportament cíclic lògic i raonable perquè s'atura l'activitat, perquè s'inicien activitats, perquè hi ha menys demanda, perquè per diferents raons i també perquè les modalitats de contractació ens hi han portat. Pel que fa a l'àmbit d'autònoms, el descens es produeix fonamentalment en el comerç en el comerç i reparació de vehicles, però també en l'àmbit de l'educació, tant en termes relatius com en termes absoluts. I pel que fa a la contractació laboral, com sempre diem, les dades de contractació laboral denoten les expectatives dels nostres empresaris i empresàries respecte a la seva capacitat de poder mantenir els llocs de treball que acabin creant, no? En quant a contractació, s'han fet 59.800, pràcticament 159.800 contractes laborals, el 40% indefinits i el 59% temporals. Hi ha una reducció del 37% dels contractes fets el mes d'agost respecte als que es fan el mes de juliol, i respecte a l'any anterior hi ha una reducció del nombre de contractes fets també, reducció que no és positiva perquè també significa que hi ha unes pitjors expectatives o una pitjor capacitat de cobrir els llocs de treball, com venim reiterant, i s'han fet 7.800 contractes menys aquest mes d'agost respecte als que es havien fet tot just fa un any. Però insistir en que en els mesos d'agost de l'any 2019, doncs, es van fer 58.000 contractes més, l'any 2018 73.000 contractes més i el 2017 60.000 contractes més. Contractes que tenien un marge de flexibilitat, un marge de causalitat i de temporalitat que permetia que molts empresaris, abans del dubte, decidissin fer contractes, i que en aquests casos, o en el cas de la revisió que es va fer de les modalitats de contractació, doncs la menor flexibilitat o la major obligació d'assumir compromisos a llarg termini i no a curt termini fa que molts empresaris i empresàries acabin decidint en no contractar. És de destacar l'increment important que té el nombre de persones que se'ls fa més d'un contracte cada mes. Important dir-ho, perquè això significa que hi ha moltes persones que, malgrat la contractació és rígida, doncs se'ls fa més d'un contracte perquè o bé circulen d'una empresa a una altra o perquè les empreses utilitzen mecanismes més flexibles com les empreses de treball temporal per cobrir les necessitats que tenen. Són nombres no molt importants, però sí que percentualment s'han incrementat. En tot cas, fetes aquestes apreciacions, faríem ara la valoració de les dades més qualitatives del que hem conegut avui respecte a l'atur registrat del mes d'agost. Molt bé, doncs moltes gràcies. Bon dia a tothom. En primer lloc, fem l'anàlisi de les dades de les persones en situació d'atur en relació al seu gènere, i veiem, doncs, com de les 335.990 persones que tenim aquest mes d'agost en situació de desocupació, com els dèiem fa un moment, el 58% són dones i el 42% són homes. En dos casos, lògicament, hi ha un increment. És superior en el cas de les dones. Aquest increment és d'un 2,81% respecte al mes anterior, respecte al mes de juliol. I en el cas dels homes, l'increment és del 2,46%. I pel que fa a les dades interanuals, respecte al mes d'agost de l'any anterior, tenim també, doncs, que la reducció de l'atur, en aquest cas, en el cas de les dones, és també inferior que no pas en el cas dels homes. I, per tant, doncs, veiem com aquest atur femení està tenint una evolució pitjor que no pas la del cas, doncs, de l'atur masculí. Pel que fa a les persones joves, veiem, doncs, com també doncs estan evolucionant, també podríem dir, d'una forma més negativa que la resta de la població, que el conjunt de la població. Tenim en aquests moments 19.547 persones en situació d'atur que són menors de 25 anys.
Això representa un increment tant intermensual com interanualment del 3,2%. Per tant, doncs, les persones joves aquest mes d'agost incrementen també l'atur respecte també al mes d'agost de l'any anterior. Per tant, doncs, per això també els dèiem que tant en termes interanuals com en termes intermensuals veiem com aquest col·lectiu de persones joves aquest mes d'agost ha tingut un comportament pitjor al de la resta de la població. Pel que fa a les permanències a l'atur del mes de juliol respecte del mes d'agost respecte del mes de juliol, veiem com tenim 301.762 persones aturades, que ja ho eren el mes de juliol. Per tant, doncs, representa un increment d'11.500 persones respecte a les permanències del mes anterior i una taxa de permanència que s'incrementa, ara mateix doncs, és del 92,2%, i que, si bé podríem dir doncs, que ja és un comportament doncs, habitual d'un mes d'agost, el que sí que veiem és que en aquest cas és la més alta dels mesos d'agost de la darrera dècada, a excepció del de l'any 2020, doncs, donada també la situació de la pandèmia. Aquesta taxa de permanència és també doncs, bastant elevada, podríem dir doncs, que és la més alta en el cas de les persones majors de 45 anys, gairebé 11 punts més que en el cas de les persones joves, i també més alta en aquest cas en el cas de les dones, que se situen en el 93,1% i en el cas dels homes en el 91%. Hi ha hagut 34.228 entrades a l'atur i 25.521 sortides, de les que en aquest cas només 13.258 ho han estat per col·locació. I també doncs, és la xifra més baixa de la dècada, si bé sempre al mes d'agost hi ha una baixada important en les sortides per col·locació, però en aquesta ocasió, aquest any, doncs, veiem com la tendència encara ha estat més baixa que no pas en anys anteriors. Aquestes sortides per col·locació representen el 52% de les sortides que hi ha hagut aquest mes d'agost pel que fa doncs, a la situació d'atur. Tenim una taxa de sortida que es redueix en gairebé 3 punts, se situa aquest mes d'agost en el 7,8% i una taxa de sortida per col·locació que quedaria en un 4,1%. Per tant, doncs, novament el que els dèiem i en coherència amb les dades anteriors, doncs, és la taxa de sortida per col·locació més baixa d'un mes d'agost de la darrera dècada. Per tant, doncs, podríem dir també que si bé aquest comportament, doncs, com els dèiem, no, podria ser habitual pel que fa doncs, a un mes d'agost, sí que hauríem també doncs, de centrar el focus en qüestions com, per exemple, la durada mitjana, que veiem que aquest mes la durada mitjana de l'atur està en 11,1 mesos, és el quart mes consecutiu en què s'incrementa aquesta durada mitjana de l'atur i, per tant, doncs, davant d'aquest risc també de cronificació i de la necessitat que els dèiem fa un moment pel que fa doncs, al mercat de treball, insistim novament en seguir treballant en la millora de l'eficiència dels mecanismes per activar aquestes persones en situació de desocupació i, per tant, doncs, en la millora de l'eficiència de les polítiques actives d'ocupació per tal doncs, que aquestes vacants i aquestes necessitats es cobreixin amb la major celeritat possible i millorin també aquestes dades d'atur que els hem presentat. Seria tot. Molt bé, gràcies, directora. Doncs, per concloure, insistir en la idea, seguir sumant persones a l'atur, malgrat les empreses tenen vacants per cobrir, imposa deures al nou govern. Imposa deures al nou govern perquè, com dèiem, la causa per la que seguim sumant persones a l'atur no és estrictament el mal comportament de l'economia o no és estrictament el comportament cíclic de la nostra economia, que també, sinó que fonamentalment ho és les dificultats de moltes de les empreses de cobrir vacants. De fet, a nosaltres ens costa molt, molt d'explicar a moltes dels nostres empresaris i empresàries que tenen dificultats per cobrir vacants, que tenim en aquests moments a Catalunya 335.990 persones aturades registrades. El que sí que pensem és que hi ha un comportament ineficient del nostre mercat de treball, una regulació ineficient del nostre mercat de treball i, a més, a les portes d'un nou curs, a les portes d'un nou govern, òbviament, tot això imposa deures per prendre les mesures que corresponguin per poder millorar l'eficiència. No només el govern del nostre país, sinó que, com saben, les reformes importants que hi ha sobre la taula en aquests moments a Madrid també imposen una mirada
cap a la millora de l'eficiència del mercat de treball espanyol i català. I des de PIMEC no demanem res estrany. Volem semblar com els països normals, en els que les persones treballadores tenen drets, tenen els millors drets possibles, i en això Espanya ha avançat moltíssim els últims anys, especialment des de l'any 2018, en quant a drets i en quant a garanties en el mercat de treball per a les persones treballadores, i els països normals tenen això, però alhora, al costat d'aquests drets i garanties per a les persones treballadores, tenen una taxa d'atur infinitament inferior que la que tenim nosaltres, i tenen moltes més facilitats per cobrir les vacants. Per tant, no demanem res que no sigui el que tenen els països normals, i per tant, insistim en que nou curs, nou govern, reformes a la vista i que s'enfoquin per la millora de l'eficiència del mercat, perquè no podem seguir sumant persones a l'atur mentre les empreses tenen llocs de treball creats pendents de cobrir perquè no troben la persona per cobrir-ho. I en tot cas, fins aquí la nostra valoració i en tot cas doncs, atendrem les preguntes que ens vulgueu fer.